Una desena de nenes passaran aquest juliol en remull a la piscina. La viuran, això sí, des d'una perspectiva poc habitual i és que s'han apuntat a un casal ben original. Bueno, aquest és un casal de sincro i els ensenyem una mica de sincro, la, la base de la sincro i, i també bueno, que s'aguantin a l'aigua, a l'Edbit, que s'aguantar-se tenir el cos fora de l'aigua ramades... Intentem que s'ho passin el millor possible sí. i que a part de la sincro, doncs que també fem moltes coses en plan eh, manualitats, jocs, eh, gincames... Intentem fer una miqueta de tot. L'objectiu és introduir a les nenes la base de la natació sincronitzada. Per això el casal està obert a tothom, encara que la majoria de participants ja són nedadores de sincro. Donc, jo feia sincro i doncs, com que m'agradava doncs em vaig decidir apuntar. Aquesta és la segona edició del Casal, que s'allargarà encara dues setmanes més.